Al novembre de 2016, 23 persones entren a formar part dels projectes Socarrel Llimó per realitzar obres i serveis d'interès general i social en diferents centres municipals. El denominador comú d'aquest equip és la seva situació d'atur de llarga durada i més edat. L'objectiu del projecte porta implícit, a part de la realització dels treballs i serveis, la reinserció d'aquestes persones en el mercat laboral, per al que han comptat amb l'acompanyament d'una orientadora que els ha posat a la seva disposició recursos per maximitzar les seves possibilitats, guiant-los en la planificació d'itineraris professionals adequats a les seves actituds i conductes i a les necessitats del mercat. Desde el área de ocupación del Ayuntamiento de Maó y en colaboración con el Govern Balear y Consell Insular, hemos priorizado las políticas ocupacionales que están permitiendo que un importante número de personas tenga la oportunidad de conseguir un puesto de trabajo digno. Las políticas que estamos llevando a cabo para favorecer la inserción laboral a sectores sociales que peor lo han pasado durante estos años de crisis son prioritarias para este equipo de gobierno. El projecte MO ha comptat amb 4 auxiliars administratius a Serveis Socials, Econòmics, Alcaldia i Àrea de Promoció Econòmica. Espanya ha estat la millor experiència de la feina, sincerament. Ha estat gent que m'han fet sentir molt útil, molt vàlida. Els 19 integrants del projecte Socarrel han actuat en diferents àmbits. La brigada d'edificis ha comptat amb el suport de 4 ajudants d'oficis que han participat en l'execució de 33 treballs, la mitjana dels quals s'ha executat en 7 dies. En l'àmbit de desenvolupament cultural, 2 conserges. De feina com a ordenança, com a lloc meu de feina, però jo ja tenia un poc d'experiència. Un monitor esportiu experimentat. Casi toda mi vida vinculado al atletismo y bueno, la experiencia muy buena y los compañeros también. Tercera edat i persones grans, un ajudant de cuina, un de bugaderia i un cambrer. Al casal jove hi ha hagut 2 animadores. Yo lo que más me he sentido así cómoda también es con los niños que se acercaban a mí. La brigada de jardineria ha comptat amb un oficial i 5 ajudants que han col·laborat en 149 actuacions. Les anècdotes no aturen. Hi ha gent que és molt divertida i que són molt bones. El dia 15 de maig, a la sala de plens de l'Ajuntament de Mo, es va celebrar la cerimònia de cloenda amb la participació de l'alcaldessa Concha Juanola i el regidor de formació Carlos Montes, que van valorar molt positivament la seva tasca i van agrair el treball realitzat. Acaba un proyecto y acto seguido continuamos trabajando para poder dar oportunidad a otro importante número de personas que puedan tener una nueva etapa en el mundo laboral, que les permita dignificar su situación personal. Gracias a este y otros proyectos SOIP, en los últimos 2 años el Ayuntamiento de Maó ha dado empleo a 124 personas, siendo líder en gestión de fondos destinados a inserción laboral, con casi 2 millones de euros en estos 2 últimos años. Continuamos trabajando para y por las personas.